Molt bon dia, és 11 de setembre, Diada Nacional de Catalunya. Ens trobem a la sala de plens de Sant Feliu de Guíxols, on sempre per aquestes diades obrim les portes per visitar la senyera de Rafel Patxot, que és un dels símbols importants de la nostra ciutat i també un dels símbols de Catalunya, i més amb una diada com avui, la Diada Nacional del nostre país. Avui us porto informació sobre l'evolució del Covid a la nostra ciutat, com sempre, també sobre la diada, dels actes que celebrem avui i sobre l'entrada a l'escola que tindrem a partir de dilluns. Sobre l'evolució del Covid a la nostra ciutat, us haig de dir que les notícies no són positives. La setmana passada ja es comentava també que havíem mantingut les darreres setmanes una situació estable que no havia tingut millora i que aquest era l'objectiu de tenir aquesta millora de les dades. Recordeu, us comentava que teníem una taxa de reproducció del 0,94 i que teníem uns 27, 28, 29 casos de persones afectades confirmades amb PCR positiu. I aquesta setmana les dades no són més positives, no hem tingut aquesta evolució positiva, al contrari, la taxa de reproducció està en 1,74, vull dir que hem empitjorat aquestes dades, i també els contagis confirmats amb PCR positiu, que hem passat d'aquests 25, 26, 27 casos la setmana passada, uns 40, 43, 44 casos aquesta setmana. Vull dir que per aquest motiu ens hem posat en contacte amb el Departament de Salut per veure com ho podem fer per millorar aquestes dades a la nostra ciutat, que les necessitem, que veníem d'una situació molt positiva, que ens hem mantingut estables durant moltes setmanes, però sense aquest punt de millora que pensàvem que podríem tenir i que era necessari assolir i que no hem assolit. Llavors, els propers dies estaré en disposició d'anunciar-vos quines són les mesures que prendrem juntament amb el Departament de Salut per tal de revertir aquestes dades, per tal de millorar aquestes dades que tenim a la nostra ciutat amb la taxa de reproducció i amb el nombre de persones afectades confirmades per PCR positiu. Vull dir que els propers dies estaré en disposició de dir-vos quines mesures prenem conjuntament amb el Departament de Salut a la nostra ciutat. Sobre la Diada Nacional de Catalunya, sabeu que aquesta és una diada singular on les mesures de prevenció, les mesures de protecció han de ser les que estaran per sobre de totes les altres. És una jornada sempre reivindicativa per tal de tenir i d'assolir un país millor, que és el que tots volem en definitiva. Però aquest any, amb la salut per davant de tot, i amb aquestes mesures de prevenció i d'autoprotecció que us vinc dient i que ja són de tots coneguts, com l'ús de la mascareta, el rentat de mans i el distanciament social. Doncs espero que així us ho feu en aquesta Diada Nacional de Catalunya. També sobre l'entrada als col·legis que tindrem dilluns, vull transmetre un missatge de confiança, un missatge de suport, perquè tots els pares que porteu les vostres criatures a les escoles heu de saber que els professionals de la nostra ciutat han estat treballant per oferir les millors condicions possibles amb unes escoles segures per tots els nostres infants i que puguem tornar a recuperar aquesta normalitat en l'educació, que crec que també és molt important. Vull dir que un missatge de tranquil·litat, un missatge, com heu pogut saber a través de la vostra escola, que hi haurà mesures de seguretat que s'hauran d'implementar també en els propers dies i en les properes setmanes, però per tal de recuperar aquesta normalitat en l'educació dels nostres fills, que ja, com sabeu, és un dels objectius importants que tenim com a societat, i mica en mica les irem recuperant. Per tant, que quedi clar aquest missatge de seguretat, aquest missatge de tranquil·litat per recuperar aquesta normalitat en l'educació. Doncs res més per avui. En els propers dies us mantindrem informats sobre aquestes decisions que hem de prendre juntament amb el Departament de Salut per veure quines actuacions fem a la nostra ciutat per millorar aquestes dades, i us mantindrem informats en tot moment de seguida que tinguem aquestes informacions. Doncs res més, que acabeu de passar una molt bona Diada Nacional de Catalunya i ens veiem la setmana que ve.